contando la mitad de la historia, porque en Disney Plus tenemos un montón de cosas que contarte, como esto. Voy a pegarle al bebé. O esto otro. La muerte está en el aire. Más un poquito de... ¿Qué coño es esto? Historias para mayores que no te puedes perder en Disney Plus. ¿Te lo digo o te lo cuento? Te lo digo. Estoy cansada de que me subas el precio del seguro. Te lo cuento. Yo me voy a la Mutua. Vente a la Mutua con cualquiera de tus seguros. Te bajamos su precio, sea cual sea. Llama al 91-555-5555. 91-555-5555. Te lo digo o te lo cuento. Vente a la Mutua. Condiciones en Mutua.es. Cuidado con la sopa, que quema. Siempre hay alguien que cuida de ti. En Autocontrol, anunciantes, agencias y medios, llevamos 25 años trabajando por una publicidad responsable. Campaña financiada por el Programa de Consumidores 2014-2020 de la Unión Europea. Pádel, pádel, pádel. Hola padeleros y padeleras, soy Enric Bayón y si eres un loco del pádel como yo, tienes una cita con nosotros todos los sábados de 11 a 12 en Padelona. Muchas entrevistas, muchos torneos y mucho pádel. Mucho pádel, mucho pádel, Programa patrocinado por Grupo Alfer, Pranarom, Addictive, Clínica del Pádel, Clínica Podológica MO, FEM Pádel y Audi Legend. Ràdio Marca és emoció, l'esport és nostre. Ràdio Marca és emoció, Ràdio Marca Barcelona 89.1. Ràdio Marca! Dames i cavallers, ladies and gentlemen, benvinguts, welcome. Transmetent des de Ràdio Marca Barcelona per tot l'univers perico. Comença... Pericos en Radio Marca, un programa presentat per José Manuel Oliván, a la producció Juan Asensio, José Ángel Heras a la producció executiva i publicitat i Jordi Vinyals als serveis tècnics. Bona tarda, molt bona tarda, pericos. Què tal, senyores, senyors? Benvinguts a la sintonia del Pericos a Ràdio Marca, el Marca Pericos diari que fem aquí a Ràdio Marca Barcelona a la 89.1 del teu dial, aquesta sintonia que és la més esportiva, és la ràdio més perica del món a aquesta hora de la tarda. Dos minutets per damunt de dos quarts de dues, aquí en directe des de la ràdio dels esports, en aquest dimarts 2 d'abril del 24, 17 graus de temperatura a l'Avinguda Diagonal. Doncs amb una setmana important, molt important, com gairebé totes d'aquí a final de temporada, amb 9 partits, 9 finals, per dirimir doncs, els dos equips que pujaran directament a primera divisió i els 4 que jugaran al play-off d'ascens. Actualment ja sabeu que el Real Club Deportiu Espanyol és tercer a la graella de sortida amb Leganés i Eibar per davant. El proper diumenge l'equip de Manolo González rebrà la visita de l'Albacete, en tant que el Leganés visitarà a un Huesca que porta 10 jornades sense perdre i l'Eibar viatjarà concretament a Tenerife. Jornada a priori dic, propícia per retallar diferències i pujar novament al carro de posició de sense primera en un mes amb enfrontaments i amb partits doncs, complicats. Enfrontaments directes, recordem, entre d'altres, amb Leganés i Elx i amb la visita de l'Andorra aquí a l'estadi, a l'Stagefront. Per tant, doncs un mes també important per continuar sumant, especialment si es pot de 3 en 3, perquè està la cosa molt igualada, molt comprimida i de moment no s'estan obrint diferències. Ja sabeu que cada setmana quan l'equip juga a casa fem una promoció de 2 entrades dobles, 4 entradetes per presenciar el partit del proper diumenge 18:30 contra l'Albacete. Diumenge 18:30, 6:45, rebrem la visita de l'Albacete, que acaba de canviar també d'entrenador. Doncs tenim aquestes entrades que sortejarem el proper divendres entre tots els missatges que arribin al llarg de la setmana. Han arribat ja missatges i esperem que arribin molts més d'aquí al proper divendres per tal de que doncs, entreu en el sorteig i podeu presenciar, esperem que un bon partit i especialment una nova victòria de l'Espanyol a casa, sumar 3 punts i tornar a aquest carro de l'ascens directe.
Teniu el telèfon a la vostra disposició, al WhatsApp del programa 644 44 97 21. Ja sé que el sabeu de memòria, molts de vosaltres, pericos i periques. 644 44 97 21. Podeu enviar doncs, la vostra opinió, la vostra reflexió després del partit i l'empat a Burgos, com veieu l'equip, la baixa de Bradway, que per fi doncs, va sortir uns minutets al plantío, el possible equip contra l'Albacete, les maniobres tàctiques de Manolo González, qualsevol tema, qualsevol pregunta, qualsevol qüestió, el que desitgeu, el que estigui doncs, al vostre servei, a nivell perico, a nivell blanquiblau, 644 44 97 21. I aquí tots plegats doncs, farem debat, contestarem i farem tot el possible per aclarir qualsevol situació. 644 44 97 21, dues dobles, dues tribunes presidencials pel proper partit contra l'Albacete. Ara anem a buscar, com sempre, com cada dia, l'iniciar el programa, doncs una mica d'energia, que cal energia i de la bona, de la millor, amb Fosprin Plus, de Sòria Natural, de cara al partit contra l'Albacete el proper diumenge. Vinga, som-hi, cap a Sòria Natural. Fosprin Plus i Fosprin Sport de Sòria Natural patrocinen la notícia del dia. Aquesta és la pregunta del dia. Doncs amb l'Albacete a l'horitzó, però encara focalitzant la situació de l'equip després de l'empat assolit a Burgos amb una primera part bastant discreta de l'equip, dolenta, amb una segona part una mica millor, amb un final de partit que va ser doncs, una autèntica ruleta russa, va poder marcar el Burgos, va poder marcar l'Espanyol, que no va definir bé a nivell ofensiu i, en definitiva, empat a 0, porteria 0, un gran Joan García. I hem de repassar aspectes d'aquest partit per millorar, lògicament, per anar més, per puntuar de 3 en 3, perquè aquests empats, dos consecutius, doncs, evidentment, no serveixen per molt. Què tal, Juan Asensio? Bona tarda, com estàs? Bona tarda, Oli. Doncs s'han de millorar coses de cara al partit contra l'Albacete, on és absolutament obligat sumar de 3 en 3. Jo crec que és una jornada propícia per retallar algun puntet amb els equips de davant, que tenen partits complicats. L'Eibar viatjarà a Tenerife, el Leganés jugarà contra el Huesca, un Huesca que porta 10 jornades sense perdre. Doncs s'ha de guanyar sí o sí contra l'Albacete, però millorant aspectes del dia del plantillo, Juan. Sí, perquè com tu deies, no va ser un bon partit. Més enllà de que el Burgos a casa continua imbatut i no havia perdut cap partit, jo crec que l'Espanyol no va sortir bé, no va sortir bé al plantillo. Es va veure superat per la pressió molt alta del Burgos, que asfixiava la sortida de pilota dels de Manolo González. I després l'Espanyol, que no va tenir moltes ocasions, va estar molt erràtic als metres finals. Va tenir moltes arribades en posició d'avantatge, no? Especial una, un 4 contra 3. Sí, la darrera és brutal. La de Martin Braithwaite amb Aguado és espectacular, l'errada. Però va tenir moltes entrades des d'esquerra, sobretot des de la dreta, amb Jofre, amb Salvi Sánchez. Estaven absolutament negats, sí, amb les entrades. Sí, molt poc precisos. Molt dolentes. I jo crec que l'Espanyol també va acusar, però és veritat que el Burgos va tenir les més clares, sí, sí. Sobretot aquella doble... Però l'empat va ser just, al final. Va ser just. I si m'apures, potser el Burgos fins i tot va fer més sí. que l'Espanyol per guanyar. Però en qualsevol cas sí que hem de prendre nota d'aquestes situacions perquè hi ha jugades que no pots perdonar, Juan. Totalment. Hi ha jugades que no es pot perdonar perquè és que ens hi juguem molt. És que està la cosa supercomprimida. Afortunadament, els resultats no van anar del tot malament. Ara comentarem. Només aquesta victòria de l'Eibar contundent davant l'Aldenc, aquesta golejada, la resta, si més no, van ser més o menys correctes per mantenir les posicions. No? Estàs a només un punt de l'ascens directe. Insisteixo, jo crec que si aquest Espanyol va més, doncs es pot pujar directament, però hem de polir molts defectes. Totalment, i mira, ara que parlàvem d'accions puntuals del partit, com la de Martin Braithwaite, abans la doble aturada de Joan García. Espectacular. Per mantenir en vida l'Espanyol, primer el xut ras des de la frontal, atura amb la mà dreta forta, rasa, i després quan surt no, la segona rematada, el segon intent per part del davanter del Burgos va ser molt bonica i bueno, Joan García, que es va afiançant a la porteria de l'Espanyol i amb bones actuacions. Doncs la pregunta del dia, encara sobre el partit del Burgos, que és veritat que ens queda una mica lluny, no? perquè va ser divendres, però jo crec que encara hem de preguntar per les sensacions, no? Que va deixar aquell partit i sobretot les sensacions que queden en els pericos després de la jornada, no? Que com tu deies, l'Espanyol, tot i empatar, doncs es queda només a un punt de l'ascens directe. Sí, perquè la veritat és que costa guanyar amb aquesta categoria. Recordem que el Valladolid va empatar a casa davant el Llevant, que el Leganés va empatar a casa el líder davant un Cartagena doncs, que mica en mica va sortint del Pou, que l'Sporting va caure contra el Racing de Santander. Atenció a aquest resultat, Juan, perquè el Racing
entra de ple també amb les travesses de cara a l'ascens. Està quart. Està quart, està ja en posició de play-off, fa un punt només. Anava perdent, superat al minut 70 al Molinón, i va acabar guanyant per 2-3 amb un penal al minut 100 de Peque, que va sentenciar el 2-3. Atenció al Racing, que a mi em va agradar bastant contra l'Espanyol a los Campos de Sport del Sardinero, que ens va passar també per sobre, especialment la primera part, i que, insisteixo, es fica de ple també amb aquesta lluita. I, novament, felicitar, chapó a la campanya del Racing de Ferrol, sí, sí, de Cristóbal Parralo, el tècnic català, que va passar per l'Espanyol, que va superar a l'Elx, un Elx que portava una ratxa sensacional i que porta 0-6. Dues derrotes consecutives. Dues consecutives. Mira, i tu deies el Racing de Santander, dels equips de la part alta només hi ha dos que els darrers 5 partits no hagin perdut, i són l'Espanyol i precisament el Racing de Santander. Sí, perquè l'Espanyol, si no m'erro, porta 7 jornades consecutives sense perdre. I 4 empats a les darrers 5. Aquest és el problema. 4 empats. Quan es va acomiadar a Ramis, ja es portaven 4 consecutives sense perdre, més les 3 de Manol són 7. El problema és que... No guanyes. T'està costant molt guanyar. Els empats penalitzen bastant, clar. Doncs vinga, som-hi. Pregunta del dia. Das por bueno el empate de l'Espanyol en Burgos? Envia'ns la teva opinió, com sempre, com cada dia al 644-44-97-28. T'escoltarem en directe. A més, recorda que està ja en marxa aquest sorteig de 2 entrades dobles pel partit de diumenge davant de l'Albacete, o també ens pots deixar un comentari al nostre compte de Twitter, que és @pericos_marca. Das por bueno el empate? La primera opció, sí, seguimos en la pelea. La segona opció, visto lo visto, sí. La tercera, de momento no lo doy por bueno. I la darrera opció, no, no lo doy por bueno, és insuficiente. Doncs aquesta ha estat la més votada, amb el 39%. És insuficiente. Hi ha molta igualtat, també cal dir-ho a la pregunta avui, però amb un 39%, no lo doy por bueno, és insuficiente. Amb un 29%, visto lo visto, sí, que jo crec que té dues lectures. Visto lo visto, sí, en el sentit que l'Espanyol va patir molt el plantio, o també a que la classificació, d'alguna manera, doncs, ha empantat una mica l'Espanyol i l'ha beneficiat. Jo et dic una cosa, Juan, recordaràs que tal com vaig veure la primera part, cap al minut 20-25 de la primera part, recorda que vaig dir que el signaves. Signava l'empat en aquell moment, perquè vaig veure un Burgos molt superior, un Espanyol que no sortia, que patia molt a pilota parada, que el Burgos executava molts corners, i ja sabem doncs que defensivament l'Espanyol li està costant bastant aquesta temporada, tot i que Manolo González porta dels 3 partits 2 porteries a 0, no? Sí. A Zaragoza. Només ha encaixat un gol. Només ha encaixat un gol a les acaballes d'un partit, també, contra el Tenerife, amb aquella errada defensiva. Vull dir que sembla que el que hem guanyat defensivament l'estem perdent a nivell de pagada, no? A nivell de joc ofensiu, que l'Espanyol feia gols amb facilitat i ja no és l'equip més golejador de segona. Però és curiós, és curiós perquè... Però jo en aquell moment t'ho asseguro, sí, que firmava l'empat, És curiós perquè Manolo González no és un entrenador defensiu, potser aquesta victòria la tenia més Ramis, i està passant una mica al contrari. Ramis no acaba de tancar mai la porteria, però l'equip marcava sempre, i ara Manolo González, és veritat que només porta 3 partits, és molt aviat, però només porta 2 gols a favor i un en contra, sí, no? Sí. Que són números que de moment no sé, de moment no li serveixen a l'Espanyol perquè està en punt de l'ascens directe. Doncs dèiem que l'opció més votada és que és insuficient, amb un 29% la segona, visto lo visto, sí que és un bon punt, amb un 20%, de momento no lo doy por bueno, i amb un 12%, si lo doy por bueno, seguimos en la pelea. L'hem de fer bo ara guanyant l'Albacete. Hi ha una cosa que està molt clar també, Juan. Has parlat del Burgos com el millor local, però a part de que és el millor local, dels equips de la part alta de la classificació, l'únic que ha puntuat és l'Espanyol. La resta han caigut al plantio, han perdut. Vull dir que ja veurem amb el temps si l'empat és bo o no és bo, no? Clar, hem de sumar de 3 en 3, no queda una altra. Però de vegades un empat davant un rival que els números són els que són, i quan cap equip ha guanyat el plantio, per alguna cosa serà. O sigui que veurem què passa, i això sí, el que no podem és perdonar a casa contra l'Albacete, com es va perdonar el dia del Tenerife, perquè si no es complicarà molt la cosa. Cada vegada queda menys, tenim compromisos molt importants, com hem comentat a l'inici del programa. S'ha de viatjar al Camp de l'Ell, s'ha de viatjar ben a prop d'aquí 2 setmanes a Leganés, també s'ha d'anar el proper mes de maig a Valladolid. Són sortides complicades. Ara, naturalment, és on t'has de jugar absolutament al 100% i són també partits complicats pels rivals. Vinga, doncs, Pericos a Radio Marca, aquí a la sintonia de Radio Marca Barcelona. Avui amb el Carlos Gil a la part tècnica, per ser una forta abraçada pel Jordi Vinyals,
El tenim ja amb un claríssim procés de recuperació després d'un petit problema físic. Ja en els propers dies se'ns acompanyarà. Una forta abraçada pel Jordi Vinyals, per la Yolanda Panyó i per tots els que fem aquí al Pericos. Per vosaltres, senyores i senyors, que ens seguiu cada dia aquí a la sintonia de Pericos a Radio Marca. 15 minuts per les 2 de la tarda. Fem una petita pausa i el Juan Asensio ens porta també l'última hora a l'actualitat de l'equip, que avui ja ha tornat als entrenaments. Pericos en Radio Marca. Escúchame solo 30 segundos. Soy Ariadna López, directora de Área Jurídica Global, y junto a mi equipo hemos cancelado las deudas de más de 10.000 personas. Y tú puedes ser el siguiente. Si quieres más información sobre cómo cancelar el 100% de tus deudas sin pagarlas, llámanos en el 900 90 81 24 o búscanos en areajuridicaglobal.com. Tengo una segunda oportunidad con Área Jurídica Global. SIM, la marca con la gama de scooters más amplia del mercado. La mejor relación calidad-precio y un excelente servicio postventa te trae ahora esta promoción imbatible. Llévate tu scooter SIM de 125 centímetros cúbicos desde 2.299 euros con seguro gratis y 5 años de garantía sin coste añadido. Solo hasta el 30 de abril. No la dejes escapar. Encuentra tu concesionario más cercano en sim.com.es y estrena scooter. SIM, la elección inteligente. Yo siempre compro en Ferroland, por su atención personalizada, su profesionalidad y su buena relación calidad-precio. Por la variedad de producto, tienen mucho stock, lo eliges y te lo llevas. Amplia flota de transportes propios con grúa. Está muy bien, tanto para profesionales como para particulares. Ferroland es la empresa líder en materiales para la construcción, la reforma y el bricolaje. Busca tu tienda o almacén más cercano en ferroland.com. En Ferroland estamos de aniversario, cumplimos 40 años marcados por la innovación y el compromiso con nuestros clientes. ¿Tienes tu jardín como una selva? Llama a Césped Solución, la empresa líder en Cataluña en césped artificial en pádel, tenis, fútbol y tipo residencial. De fabricación europea con 8 años de garantía, con equipo propio de instaladores. Y te lo financian en 6 meses sin intereses. Llama al 902-481-483 o entra en céspedsolución.es. Calcula tu indemnización. ¿Has tenido un accidente y quieres saber qué cantidad puedes reclamar? Entra en calculatuindemnización.es. Podrás calcular el importe de tu indemnización al momento, sin esperas. Calculatuindemnización.es. Luchamos por tus derechos. Luchamos por tus derechos y nosotros que volem calcular, Juan, cuántas galetas, cuántas tosta rica ens podem menjar. Què diria jo? Al llarg del programa. Per mi, il·limitat. Sí. Moltes tampoc, perquè clar, no pots parlar amb la boca plena. A les publis, no? A les desconnexions, a les publis, en el moment que hi ha un tall, sempre tenim aquí preparada la tosta rica, que avui per cert, està tancat al calaix. No tenim la Yolanda per aquí i no tenim les claus i no podem accedir, Yolanda, a la tosta rica del programa, aquestes tosta rica, aquestes galetes que estan boníssimes, que ara ja sabeu que porten les fotografies dels jugadors de la Lliga, que sé que molts dels nostres oients, perquè a més he rebut proves fotogràfiques de que han anat al súper i han comprat la tosta rica, insisteixo, ens han arribat fotografies d'oients comprant aquestes tosta rica, doncs perquè són molt bones, perquè són magnífiques, perquè porten premi, perquè pots guanyar un premi important, sempre des del punt de vista futbolístic, no? I perquè ja saps, a l'hora d'esmorzar, de berenar, qualsevol moment del dia és bo per una galeta, per la tosta rica, per la Liga de Cuétara, la galeta del futbol, aquesta galeta que tant li agrada al Juan Asensio i que qualsevol persona que les tasta, el nostre estimat Carlos Gil també és testimoni, li van encantar. Doncs, encanten, encanten. I ens encantaria doncs, també una bona informació de l'Espanyol. Això seria doncs, que l'equip està bé, que els jugadors van recuperant-se físicament, que Bradway podrà estar ja al 100% contra l'Albacete i que la setmana és positiva de cara a guanyar l'Albacete. Això seria magnífic, sempre amb la tosta rica al nostre costat. Sí, una setmana que comença avui. Comença avui per l'Espanyol. Primer entrenament a la ciutat esportiva d'Ani Jarque. Primera sessió ja per preparar el partit davant l'Albacete. Recordem que és diumenge a 2:15 de la tarda a l'Stage Front Stadium, a Cornellà.
i pendent sobretot de dos noms propis. Un és el de Pol Lozano, que es va caure de la convocatòria per unes molèsties físiques. Deia Manolo González, després de l'empat a Burgos, que ja va notar molèsties al acabar el partit davant del Tenerife, que no es va entrenar amb el grup la setmana passada, la darrera sessió, i que esperen que no estigui molt temps de baixa. Quina mala sort la de Pol Lozano, no acaba d'agafar la continuïtat, no. La regularitat per aquests petits problemes físics. Sí. I després Martin Braithwaite, que ja va entrar al minut 65, segons va dir Manolo González, estava pactat amb el propi futbolista que disposaria això, una mitja hora de partit amb el temps d'afegit. Un Martin Braithwaite que la setmana passada es va tractar també fora perquè volia comptar amb l'opinió d'una segona veu autoritzada, en aquest cas d'un altre metge. Segon diagnòstic. I, doncs bé, ho volia Martin Braithwaite. Jo crec que aquesta setmana ja tornarà a la titularitat. De fet, l'hem vist molt actiu aquests dies, el tornís del Mirko amb els seus fills i tal, per terres. Celebrant el seu fill gran jugar a l'infantil i es va sumar a la festa. Fent la pilla i al vestidor, sí, molt integrat, molt familiaritzat, no?, amb la família Perica i amb la família del futbol base, i esperem ja que sigui i surti com a titular, perquè evidentment necessitem els gols del gran danès d'aquí a final de temporada. I un mes d'abril que tot just comença i a l'Espanyol li esperen 4 partits, començant pel de l'Albacete aquest diumenge, després la visita a Butarque per enfrontar-se al líder, al Club Deportivo Leganés. Partit molt important, eh? Vindrà l'Andorra, amb nou tècnic. Un Andorra molt necessitat. Ferran Costa, que recentment el vam escoltar aquí al Pericos, no? Li va enviar un missatge a Joan García. A Joan García, el va entrenar a l'Adam, I la veritat és que és meteòrica la carrera d'aquest jove entrenador, que va passar per l'Adam, que va estar a diversos equips, que va anar a Manresa i va fer una tasca sensacional, que portava el Badalona Futur com a líder, i ara doncs el tenim ja entrenant amb el futbol professional. Ho té complicat, però, és a dir, està la part baixa de la classificació també molt igualada, molt comprimida, i ara l'objectiu de Ferran Costa és treure l'Andorra d'aquestes posicions de descens. Naturalment, pas previ pel Stage Front, com dius, que és la visita que tenim aquest mes d'abril. Tenim l'Albacete i l'Andorra a casa, i tenim les sortides Leganés, al camp de Leganés i Elx. O sigui, és un calendari complicat. Molt complicat, sobretot els partits fora de casa, per tancar Martínez Valero, que serà el 27 d'abril a 7:15. I avui ha parlat Brian Olivan, pels mitjans oficials de l'Espanyol, a lateral esquerre, que l'altre dia també va tornar a ser un dels futbolistes. Ahir va celebrar el seu aniversari, per cert. Felicitats, Brian. Ja el vaig felicitar. 30 anyets. Exacte. Ja el vaig felicitar a nivell particular, però el felicitem ja, encara que siguem unes hores de retard aquí, ahir no teníem programa. El felicitem avui al Brian. Doncs Brian Olivan, que arriba a la trentena. Sí, està recuperant sensacions. Necessitem també un Brian al 100% d'aquí a final de temporada. Perquè marca diferències, La seva cama esquerra, el millor centrador de l'equip. Doncs Brian, que ha parlat i sobretot insisteix amb la importància que l'Espanyol aconsegueixi d'ara endavant els 3 punts. Va estar a punt de marcar l'altre dia, va tenir una bona ocasió. Rematada de cap, al segon pas. Que no és habitual amb ell, Una rematada, doncs, una de les poques bones centrades de l'equip, aquesta, que va arribar des de banda dreta. Omar el Gilari. Exacte, pràcticament l'única pujada d'Omar. I va ser una bona rematada i una bona aturada del... Crec que fins i tot va tocar una miqueta el pal, no? Va fregar el pal de la... Van a centrar la rematada centrada. Exacte. Doncs anem a escoltar la parada de les Corts, Brian Olivan, que avui ha parlat pels mitjans de l'Espanyol. Sí, a veure, sempre que no perds està molt bé, però l'important seria sumar de 3 en 3. Sí que és veritat que, com tu dius, fa 7 jornades, no?, que no perdem. Però, bueno, tal com està la Lliga d'apretada, al final l'únic que ens queda és guanyar. Ara tenim un partit a casa molt important per nosaltres. Sumar els 3 punts i intentar sumar fora, també. Doncs tant de bo l'Espanyol que pugui aconseguir els 3 punts aquest diumenge. I hem parlat de Manolo González, que evidentment és l'entrenador actual, i hem de parlar de Ramis, l'exentrenador de l'Espanyol, que s'ha pronunciat per primer cop des de la seva destitució. En declaracions al Chiringuito, diu Ramis que el seu cessament té a veure amb el que passa a molts equips. És a dir, no s'ha mullat gaire Ramis en aquestes declaracions. No podem parlar gairebé ni de declaracions. No, diu. L'agafen a l'entrada d'un estadi i són 4 tòpics que tampoc aporten res. Això diu, que el seu cessament és el que passa a molts equips. Unos entran y otros salen. Entran unos y otros salen. Recordem que Ramis va ser cessat el 12 de març i des de llavors doncs no es va pronunciar en el sentit que no ha fet cap nota de premsa, cap comunicat, cap missatge a xarxes socials. Aquestes són les primeres paraules, però que tampoc diuen absolutament res de l'altre món. Però bé, ho havíem de comentar també perquè el tècnic tarragoní acaba dient que la segona divisió està molt igualada i que es decidirà les darreres jornades, diu que estarà bonic. I que esperarà l'estiu a veure si arriba alguna oferta.
Doncs, tancarà l'any que ve. Ja veurem si Ramis d'aquí en endavant té sort o no. A veure si té més sort que l'Espanyol. Per acabar, el cap de setmana, com li va anar als equips de la base? L'Espanyol B es va retrobar amb la victòria. Primera victòria amb Javi Chica a la banqueta del filial. Va derrotar 1-0 amb un gol de Marc Jurado. Un gol de Marc Jurado. Primer gol de Marc Jurado amb la samarreta de l'Espanyol. Ara mateix l'Espanyol és sisè, és a dir, continua sisè. Això sí, a 8 punts del playoff d'ascens, però s'allunya de les posicions de descens, que ara mateix avantatge amb 8 punts també. El femení va desaprofitar una nova oportunitat de retallar distàncies amb el Deportivo i no va passar de l'empat a 0 a Vitoria davant l'Alavés. El Depor Abanca, que va empatar davant l'Europa, avantatge a l'Espanyol en 4 punts quan només resten 3 jornades per acabar la Lliga. I ja que parlem del femení, també cal dir una bona notícia en aquest cas, i és que Lise Chamorro i Daniela Caracas han estat convocats amb les seves seleccions, que són el Paraguai i Colòmbia, respectivament. Molt bé, és l'actualitat, és la informació, és l'última hora de l'Univers Perico aquí a Pericos a Radio Marca. 6 minuts per les 2 de la tarda, pausa, i busquem l'anàlisi d'un gran, del nostre estimat i gran amic Javi Márquez. Pericos en Radio Marca. Quan vagis a comprar els mobles, tingues en compte les 4 Bs. Bo, bonic, barat i boom! Mobles Boom, especialistes en mobles juvenils, matalassos, sofàs i dormitoris. I, com sempre, el millor preu. Això segur! Troba'ns a la nostra botiga més propera o entra al web mueblesboom.com. En Kia somos líderes en fabricación, venta y reparación de vehículos de combustión y eléctricos. ¿Aún no sabes por qué? Visita ahora las tiendas de Quad y Saer Motors en Barcelona, el Maresme y el Baix Llobregat y descubre nuestra amplia gama. Sportage, Niro, Stonic, Picanto y los revolucionarios Kia EV6 y EV9. Todos con 7 años de garantía. Nuestro stock de vehículos nuevos, kilómetro cero y ocasión, te espera en nuestras tiendas o en quadisaermotors.es. El Llantar de la Ribera. Disfruta de un auténtico asado castellano. Platos para picar, entrantes, carnes a la brasa y los mejores asados de lechazo y cochinillo en horno de leña. Abierto todos los días, de la 1 del mediodía hasta la noche. El Llantar de la Ribera. El arte del buen asador. En Roger de Flor 114 de Barcelona. Reserva en el 93-265-6309. Más información en ellantardelaribera.com. El asador nace, el cocinero se hace. SIM, la marca con la gama de scooters más amplia del mercado. La mejor relación calidad-precio y un excelente servicio postventa te trae ahora esta promoción imbatible. Llévate tu scooter SIM de 125 centímetros cúbicos desde 2.299€ con seguro gratis y 5 años de garantía sin coste añadido. Solo hasta el 30 de abril. No la dejes escapar. Encuentra tu concesionario más cercano en sim.com.es y estrena scooter. SIM, la elección inteligente. Vamos, pericos, que aunque esté muy apretada la cosa, vamos a subir seguro. ¡Visca el español! Buenos días, pericos. Me gustaría participar en el sorteo de las 2 entradas del español contra el Albacete. Venga, ánimo, que vaya bien. Pericos en Radio Marca. La zurda de Javi Márquez. La visión de un exfutbolista para analizar la actualidad del universo perico. La zurda de Javi Márquez. La zurda de Javi Márquez. A 3 minutos para las 2 de la tarde hay que hablar, lo comentábamos ahora con Juan Asensio, ¿no? Esas decisiones de en los últimos metros que no son las más adecuadas, ¿eh? Hay que afinar más en esa toma de decisiones ofensivamente hablando. Se vio pues cuando el partido del plantillo se tornó en una ruleta rusa, el partido estaba pues muy corrido de arriba para abajo y el español tuvo alguna ocasión. Bien, es cierto que la primera parte del Burgos fue muy superior y una liga complicada con muchos empates, cuesta marcar y en definitiva pues, como decía Brian Oliván, Juan, hay que sumar de 3 en 3 para intentar abrir diferencias porque si no esto va a ser un sufrimiento hasta el final, que creo que lo va a ser. Sí, y con tantos equipos involucrados, Soli, los empates no te van a servir. Te van a servir si los acompañas de victorias. Eso pero es. Si hay más empates que victorias,
quizá el ascenso directo pues no te alcanza. Lo que está costando esta temporada ganar, sumar dos victorias, ya no digo tres consecutivas, como sí que sucedió al principio de temporada, ¿no? Creo que con Luis se ganaron cuatro consecutivos, pero era otra historia, los de abajo ahora aprietan mucho, está todo muy igualado, pero muy igualado, y lo que no podemos es caer en un bache en este Ruiz final. Todo lo contrario, hay que intentar sumar de tres en tres y el primero ha de ser el Albacete. Ahí está Javi Márquez. Hola Javi, buenas tardes. Hola, ¿qué tal, Oli? Muy buenas tardes. Como buen conocedor que eres de la segunda división y los que la seguimos también hace mucho tiempo, es una categoría terrible, pero es que esta temporada, Javi, tanto por arriba como por abajo como por en medio, porque es que el undécimo lo tienes ahí a dos partidos. Esto es una auténtica locura. Lo que cuesta ganar un partido, empata al Español, empata al Valladolid en casa contra el Levante, empata el líder en casa contra el Cartagena, el Sporting a última hora, el Racing marca el 2-3, lo que parecía también un empate. Cristóbal Parralo sigue con un temporadón superando los 50 puntos ya, y ese Racing de Ferrol le gana al Elche, que venía como un tiro, lleva dos derrotas consecutivas. Es una locura lo de este año. Yo creo que me ha gustado siempre, Javi, seguir la segunda división. No recuerdo una categoría tan igualada como la de este año, ¿eh? Sí, la verdad que es una categoría que, como tú bien dices, no está todo muy igualado, tanto por arriba como por abajo, incluso equipos que todavía están fuera de playoff, pero que tienen opciones de meterse. Fíjate, el Racing, por ejemplo, lo que con la victoria en el Molinón se mete de pleno ahí en el playoff ya. Sí, totalmente. Viene como haciendo un tiro. Las cosas muy bien, ¿sí? Haciendo las cosas muy bien. Muy bien. Jugando bien al fútbol, bueno... A mí me gustó mucho contra el Español y el Sardinero, Javi. Ahora se lo decía Juan, y realmente a veces las cosas no pasan por casualidad y todo viene, como tú dices, por un trabajo muy bien hecho, ¿eh? Sí. Además, bueno, es capaz de ganar en el Molino en 2-3 al final y como te digo, ¿no? Jugando bien al fútbol, siendo, bueno, pues muy... la esencia, ¿no?, de lo que es José Alberto como entrenador y seguro que va a estar apretando ahí hasta el final, como lo va a hacer el Oviedo también... como diferentes equipos, ¿no? Creo que es una categoría para los equipos que sean regulares. Bueno, creo que casi todos los equipos por arriba están fallando. Sí. Ahora lo que nos ha fallado es la línea. Fallan los equipos y falla también el teléfono, pero es una realidad, Juan. Es una auténtica realidad que los equipos, pues bueno, de hecho el Español ha tenido jornadas bastante irregulares y se mantiene vivo. Esta última sin ir más lejos, ¿no? Tras el empate en Burgos, continuamos a un punto del ascenso. Y es que es verdad que es difícil compararlo, ¿no? Ahora con la anterior temporada en segunda división con Vicente Moreno, pero era una temporada que si el Español se despistaba, ya en cualquier momento el Mallorca te sacaba 6 puntos, el Almería te pasaba, ¿no? Como pasó después del partido Miranda de Ebro, y era una absoluta locura. Ahora solo el Leganés un poco se ha escapado, pero no hay equipos que cojan esa ventaja. Yo creo que hasta la última jornada, por desgracia para el Español, en el sentido que va a ser un sufrimiento total, vamos a estar ahí, vamos a estar pendientes hasta la jornada 42 y con las radios, ¿no? Con los transistores. A ver si está Javi por ahí. Encima. Hola, Javi. Pues nos ha cortado definitivamente la comunicación. A ver si nuestro compañero Carlos Gil o nuestros compañeros en producción, Héctor o Héctor Miras o el que sea, puede recuperar esa comunicación, porque hablábamos precisamente de que no se puede fallar, de que la situación esta temporada está sumamente igualada y cualquier revés, cualquier patinazo te supone salir incluso de los puestos de playoff, ¿no? Y con la llegada ahora de equipos como el Racing, el Oviedo, que últimamente también está en esas posiciones importantes, va a resultar complicado lo que resta de temporada. Y es que son 9 finales, Juan, es que no queda otra. Sí, 9 finales. Y yo creo que ahora los pericos, todos con el deseo, ¿no?, de conseguir el ascenso, de que Manuel González le vayan bien las cosas, no estamos en disposición de decir ahora mismo que el Español... subirá a primera división, tampoco que no lo hará, ¿eh? No, tampoco que jugará playoff, pero ahora cuesta encontrar pericos que 100% convencidos te digan, el Español va a subir. Yo creo que estamos todos muy pendientes, que sabemos que la posibilidad existe, que sabemos que estás a un punto, pero tampoco las tenemos todas, ¿no? Decir que el Español es el claro favorito ahora mismo al ascenso, y por eso pues está siendo una temporada tan complicada. No, porque la verdad, Juan, no nos ha brindado esa confianza deseada, ¿no? Y sobre todo porque hay que pulir muchos defectos, ahora que parece que la defensa empieza a funcionar mejor, pero la toma de decisiones en los últimos metros no está siendo buena. Ya no lo fue el día del Tenerife, que costó mucho marcar ese gol. Acuérdate que el gol llega en los últimos minutos, más allá del minuto 80, en una jugada balón parado después de un córner y aquel toque de Víctor Ruiz para Grajera. Y luego a las primeras de cambio volvemos a caer.
Entonces, claro, esos detalles son mínimos detalles, pero son detalles que debes mejorar si quieres estar arriba, porque si no, el resto, el Leganés ayer empató en casa, o el domingo empató en casa, pero más o menos va sacando los partidos, te va Villarreal y contra 10 te gana, es decir, que a priori tampoco están fallando, ¿no? Y lo dijo Manolo, que se le presupone una calidad al Español que el otro día no demostró, y pues esa poca finura, esa poca precisión, muchos centros que no es que ya no encontraran rematador, sino que no cogían altura. Muchos centros de Salvi, lo comentábamos, de otros futbolistas, de Jofra, que se quedaban como pases rasos, no cogían altura, y yo creo que eso para un jugador profesional pues no se puede permitir. Por cierto, Jofra, que es un jugador que Carlos, está pasando mal. Carlos Gil, vamos a hacer una pequeña pausa. Venga, va. Para la publicidad, y a ver si recuperamos la comunicación con Javi Márquez, que me dice que está pendiente. Pericos en Radio Marca. ¿Tienes tu jardín como una selva? Llama a Césped Solución, la empresa líder en Cataluña en césped artificial en pádel, tenis, fútbol y tipo residencial. De fabricación europea con 8 años de garantía, con equipo propio de instaladores. Y te lo financian en 6 meses sin intereses. Llama al 902-481-483 o entra en céspedsolución.es. Per a tu, esportista, Nutrisport ha ampliat la seva gamma de barretes i batuts de proteïna, ara amb més sabors que mai. Les barretes i els batuts de Nutrisport són l'snack proteic perfecte per prendre on vulguis i quan vulguis. Nutrisport, l'aliment dels esportistes. A la venda al teu gimnàs, a la teva farmàcia, botigues especialitzades i al web Nutrisport.es. Calcula tu indemnización. ¿Has sufrido un accidente de tráfico? ¿Tienes dolor de cuello o espalda o te has dado un golpe? ¿Sabías que te corresponde una indemnización? Entra ya en calculatuindemnización.es y calcula tu compensación. Calculatuindemnización.es. Reclamamos tus derechos. En Kia somos líderes en fabricación, venta y reparación de vehículos de combustión y eléctricos. ¿Aún no sabes por qué? Visita ahora las tiendas de Quadis AR Motors en Barcelona, el Maresme y el Baix Llobregat y descubre nuestra amplia gama, Sportage, Niro, Stonic, Picanto y los revolucionarios Kia EV6 y EV9, todos con 7 años de garantía. Nuestro stock de vehículos nuevos, kilómetro cero y ocasión, te espera en nuestras tiendas o en quadisarmotors.es. Yo siempre compro en Ferrolan, por su atención personalizada, su profesionalidad y su buena relación calidad-precio. Por la variedad de producto, tienen mucho stock, lo eliges y te lo llevas. Amplia flota de transportes propios con grúa. Está muy bien, tanto para profesionales como para particulares. Ferrolan es la empresa líder en materiales para la construcción, la reforma y el bricolaje. Busca tu tienda o almacén más cercano en ferrolan.com. En Ferrolan estamos de aniversario, cumplimos 40 años marcados por la innovación y el compromiso con nuestros clientes. Sis minuts per damunt de les dues, demanem disculpes perquè sembla que tenim un problema informàtic important, L'ordinador, doncs, diu que no vol treballar avui, s'ha acostumat a les vacances de Setmana Santa i tenim absolutament bloquejat tot el tema informàtic, el tema telemàtic, les trucades, tot, Se ha fundido el ordenador, Juan, así de llano. Però el que sempre tindrem al nostre costat, que això no falla mai, perquè a més el necessitem, i mira, i tenim el Carlos Gil preocupat, nerviós per intentar solventar aquest tema, i tot això necessita de moltes proteïnes, Necessitem proteïnes, Per la vida, per qualsevol aspecte de la vida, però si a sobre ets un esportista, doncs necessites aquest Nutri-Sport, que és l'aliment dels esportistes i dels que intentem fer esport, a nivell amateur, a nivell aficionat, Juan? Però intentem fer alguna coseta perquè és salut, no? Però també és vàlid. També és vàlid, Oli. Tu deies, s'alimenta els esportistes, el que ho intenten, i és que el més important és que Nutri-Sport ha ampliat la seva gamma de productes amb noves barretes i batuts de proteïnes amb uns sabors que són espectaculars, com el banana caramel. Banana caramel! Estratxatela o el chocolate cake, pastís de xocolata, que està realment bo. Per què serà que la majoria de contertulis, els convidats que venen al programa, quan els preguntem el sabor que més els agrada... Es quedava aquest últim, no? Gairebé el pastís de xocolata. El pastís de xocolata. Perquè està molt bo. Doncs és magnífic, aquesta gamma de productes amb noves barretes, batuts de proteïnes i que, a més, els tenim al gimnàs, Juan. A tot arreu, a la farmàcia.
també a botigues especialitzades i, com no, a la web, que és Nutriesport.es. Nutriesport.es, Nutriesport perquè tens, perquè has de jugar, perquè necessites proteïnes, perquè tens la P de proteïna, la P de... Pràctic. La P de proteïna, la P de... Pim-pam. Pim-pam, necessitem pim-pam contra l'Albacete, pim-pam i gol de Bradway. La P de proteïna i la P de... Plaer. La P de proteïna i la P de Perico. Pericos a Ràdio Marca, amb un programa avui una miqueta accidentat, 8 minutets per damunt de les dues. Somos Ariadna y Javier López, directores de Área Jurídica Global, una empresa que puede ayudarte a llegar a final de mes sin tener que pagar tus deudas. Sí, como abogados en ejercicio ponemos sobre la mesa la Ley de Segunda Oportunidad, normativa europea que cancela tus deudas sin tener que pagarlas. Ponte en contacto con nosotros en el 900 90 81 24 o, si lo prefieres, areajuridicaglobal.com. Tengo una segunda oportunidad. Bravo, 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 español. Hola, pericos. Llegan las RDP, las retransmisiones de los pericos, con José Manuel Oliván, Juan Asensio y Joan Ignasi Vinardell, y la animación de David Recasens de Perico Cabola. Llegan los partidos del Español a Radio Marca. Llegan las RDP. Escúchanos aquí en el 89.1 de la FM en Radio Marca Barcelona o en nuestra web pericos.es. Un partido ofrecido por Estrella Damm, Fosprint Plus de Soria Natural, Calcula tu indemnización, Kia Quadis AR Motors, Área Jurídica Global, Colacao y Tosta Rica. Deu minutets per damunt de les dues i hem de parlar també d'Àrea Jurídica Global. Entre altres coses, ja sabeu que és l'espònsor oficial de l'equip femení del Reial Club Deportiu Espanyol, que, com deies, Juan, doncs la cosa no pinta molt bé de cara a l'ascens directe, eh? No, no. Es va tornar a empatar. Tres partits queden. A Vitoria queden tres partits. I un contra el líder, que és el Barça B. Ah, exacte. El Depor, que està també trontollant, està patinant, però l'Espanyol no acaba d'agafar tampoc la velocitat de creuer, la regularitat, i, per tant, està complicat, per no dir gairebé impossible. Tindrem que confiar en el play-off, eh? I ja sabem que el playoff és una autèntica loteria. Però sempre que jugueu a l'Espanyol femení, a la samarreta veureu, doncs, Àrea Jurídica Global, perquè és un proveïdor oficial de l'Espanyol i és l'esponsor de l'equip femení. Doncs, davant de problemes que, per desgràcia, arriben també a la vida. No tot són alegries, no tot són vacances, com ara aquestes recents de Setmana Santa. Arriben de vegades també les deutes, els problemes a la teva empresa, amb el teu banc, els crèdits, qualsevol problema, doncs hem de buscar, davant del problema, què fem? La solució. Davant del problema, solució. Davant del problema econòmic, Àrea Jurídica Global. Tenim aquí els telèfons absolutament gratuïts, que segur que molts de vosaltres, pericos i periques, els teniu ja registrats a la vostra agenda, però sempre és bo, no està de més, Juan, recordar-los una vegada més. Per tant, preneu nota, perquè és el 900 90 81 24. 900 90 81 24. 900 90 81 24 és un telèfon d'entrada gratuït, on naturalment truques, t'atendran, et derivaran ja un advocat. Espera, amb aquest tema, doncs, ja sigui d'empresa, tema d'autònoms, tema fiscal, tema financer, i el tema també, doncs, de les deutes, no? Cancelar les teves deutes, que ja sabeu que des de l'any 2015, doncs, en aquest país tenim la llei de la segona oportunitat, 2015, llei de la segona oportunitat, que et donarà precisament això, una nova oportunitat per gaudir de la calma, de la tranquil·litat de la vida, d'oblidar-te per moments ja d'aquests problemes crediticis, financers, del tema de la fallida de l'empresa i tancar-lo de la millor manera possible. Com s'acostuma a dir, reflotar negocios o cerrar empreses de la millor manera possible. Àrea Jurídica Global, pots consultar també la web del despatx, els tens a tot Espanya, són els millors, els veterans, els experts. AreaJuridicaGlobal.com. Bye.
¡Vamos! ¡Avanza hasta monopolicasino.es! Y quizá pueda recoger uno de sus botes progresivos con grandes premios. ¡Monopoly! ¡Botes de concurso! ¡Duble buble bote! ¡O incluso el histórico bote compartido de Allá tú! ¡Todo esto está sobre el tablero! ¿Te imaginas que te llevas uno de ellos? ¡Regístrate en el auténtico monopolicasino.es o descárgatela! Porque esta partida empieza aquí. ¡Es tu turno! Solo mayores de 18 años. Juega con responsabilidad. Ánimo, pericos, que al final subimos a la primera. Vamos, no os preocupéis, que por suerte está barata, aunque competida. Pero bueno, el español es el español y subiremos. Ánimo, pericos. Doncs sembla que hem recuperat les comunicacions, que l'ordinador torna a funcionar. Tocarem fusta, Juan. Tocarem fusta perquè avui el programa està una miqueta accidentat. Esperem que el partit de diumenge sigui molt més plàcid que no aquest programa de Pericos a Radio Marca, on està passant absolutament de tot. I per això, Pericos, Periques, vull demanar disculpes sincerament perquè la situació és complicada a nivell tècnic avui. Tenim el Javi Márquez un altre cop, l'hem recuperat. Hola, Javi! Hola, ¿qué tal, Oli? Muy buena de nuevo. Y perdona, porque hoy el día, precisamente, después de las vacaciones, parece que hemos perdido un poco la práctica. No, tranquilo. Hay que volver a ponerse bueno, a punto y cosas que pueden suceder. Las cosas de la técnica, ya sabes, que avanzamos a pasos agigantados, pero luego cuando un ordenador se cae, se nos cae absolutamente todo. Bueno, Javi, estábamos con el tema de la igualdad de la categoría. Lo que está claro es que es imprescindible, quedan 9 partidos, son 9 finales, y si podemos sumar de 3 en 3, muchísimo mejor. Los empates casi a estas horas penalizan. Menos mal que el resto de resultados más o menos acompañaron. Pero claro, no podemos estar cada domingo mirando lo que hacen los rivales. Y contra Albacete en casa, a pesar de que el Albacete acaba de cambiar de entrenador. Vi el partido contra el Huesca, me gustó mucho el Albacete. La verdad es que jugó un gran partido y mereció ganar. Pero claro, es que no queda otra. No podemos repetir otro día como el del Tenerife, Javi. No, está claro. Sobre todo lo que comentaba anteriormente, ¿no? Creo que debemos ser regulares. Esta jornada nos ha ido bien porque han habido diferentes pinchazos que nos han favorecido, entre ellos el del Elche. Sí. Pero está claro que no podemos depender de los rivales cada semana, ¿no? Si queremos sobre todo ascender directamente. Creo que en casa hay que ganar y sí que llevamos una racha de que el equipo pues no pierde. Pero creo que debemos... Pero gana poco y en ese sentido debemos ir a por los partidos y sobre todo un poco en la línea que he escuchado últimamente, ¿no? Ser mucho más precisos. Ser más precisos, ser un equipo que toma mejores decisiones en ataque, porque hubo diferentes situaciones cuando el partido se rompe, que ahí es la diferencia, ¿no? Es el talento y quizá pues lo estamos pasando... nos está pasando factura. Sí, bueno, además es curioso, ¿no? Claro, la temporada muchas vueltas, Javi. Este equipo si algo tenía era que marcaba goles con relativa facilidad, ¿no? Hasta el punto de que muchas jornadas la mayoría ha sido el máximo goleador de la categoría. Ahora posiblemente se ha mejorado atrás, es más difícil encajar, pero tenemos ese problema. El otro día sin Bradway ya estábamos ay. Y luego, pues sobre todo, has puesto el dedo en la llaga, antes lo he comentado con Juan, la toma de decisiones tan lamentable en los últimos metros, cuando teníamos incluso superioridad numérica, qué mal se centró casi todo el partido desde los laterales, desde la banda. Fue un equipo muy impreciso, ¿no? Sí, y esa es la diferencia. Esa es la diferencia en la categoría y luego también, ¿no? Al final somos un equipo que estamos en segunda división, pero el objetivo es muy claro, ¿no? El de estar la temporada que viene en primera división, con lo cual pues bueno, eso debemos mejorarlo. Solo hay un equipo que está siendo regular y que las últimas jornadas tampoco lo está siendo, que es el Leganés. Exactamente. Y con un poquito de más acierto, pues seguramente podamos estar ahí en ese objetivo, en las jornadas pues con más trascendencia, que son las últimas, ¿no? Pero sí que en eso debemos mejorar. Estamos mejorando, como tú bien dices, en portería cero, en ser más solventes atrás, pero ahí sí que sobre todo un poquito más de precisión, de intentar pues concentración en esos últimos metros. Al final el fútbol son los más difíciles. Javi, ya te dejamos. Para los que soñamos siempre con un español plenamente de la casa, hay portero, ¿eh? Hay portero, sí, con Joan. Sí, sí. Sí, está claro. Ya lo venía diciendo desde hace mucho tiempo, ¿no? No es una cuestión ahora de que, bueno, pues la corriente positiva, pues ya sabemos lo que supone, pero sobre todo cuando no estaba jugando, ¿no? Yo creo que Joan es un portero que había que darle confianza, que había que permitirle el error
y bueno, y ahora mismo por méritos propios pues pues está ganando ser titular y seguir en la portería, ¿no? Ojalá que pueda seguir mucho tiempo, que pueda seguir representando los colores del Español durante muchos años y que sobre todo, pues bueno, habrá momentos en los cuales pues se equivoque, como todos se equivocan, pero creo que tenemos un portero de muchas garantías, un portero grande, seguro, bueno, y que con el paso del tiempo va a ir madurando y bueno, y sobre todo pues con buenas actuaciones como la que tuvo el otro día, pues muchísimo mejor. Ay, qué tiempo tan precioso se ha perdido con Joan y qué mal se ha gestionado la portería en estos últimos años. Gracias, Javi, un abrazo muy fuerte y disculpa ahí por las molestias y por los problemas técnicos. No, hombre, que todo sea eso. Un fuerte abrazo para todos, Oli. Igualmente. La semana que viene lo intentaremos hacer mejor. Tertulia, Juan. Venga. Busquemos opinión. Que encara tenim uns minutets per davant aquí al Pericos a Radio Marca. Sembla que tornen les línies, torna l'ordinador doncs, a funcionar i tenim ja els habituals de cada setmana, de cada dimarts, el Nacho Julià i el José Manuel Acosta. Hola, Nacho. Hola, què tal? Hola, José Manuel. Buenas tardes. Bueno, qué largo se hace esto, Nacho. Que ya es fa. Sembla que vam jugar fa tres meses a Burgos, ¿eh? Después del pasado divendres amb la Setmana Santa pel mig, pero es que de aquí cuatro días como aquel que diu, diumenge tenim un partido que no es que siga vida o mort, es que es guanyar o guanyar. No hi ha una altra alternativa. Sí, doncs, anem cremant oportunitats. Sí que és veritat que després al cap de dos o tres dies, sobretot quan juguem divendres, a vegades el diumenge acabem encara contents perquè els rivals fallen, però no podem estar constantment vivint dels errors dels altres, no? Tenim que començar a guanyar partits i a guanyar-los de manera solvent i que siguin dos o tres seguits per realment poder treure-li dos o tres punts com a mínim, ja el primer és complicat, però si el segon a l'Eibar o a l'Elche, treure-li dos o tres punts i viure amb una mica més de tranquil·litat, perquè és evident que ens estan fent patir molt, que ens estan disgustant, jo crec que sobretot per això, no? perquè no acabem de veure que l'equip funcioni pràcticament en ningú partit i seguim esperant pues, aquest clic, no? aquest canvi en un moment donat que faci l'equip i que comenci a guanyar partits, però cada vegada ens en queda menys. Sí, perquè ho deia ara el Javi, el més regular dins d'aquesta irregular temporada és el Leganés, que també ha passat per moments complicats, sí. Però va mantenint el liderat. Però després us podeu fixar que la segona posició l'ha ocupat l'Espanyol, l'ha ocupat l'Elx, el Valladolid, l'Sporting, l'Eibar, és a dir... Cap el Tenerife, equip, em sembla. El Tenerife, sí. Cap equip s'ha consolidat amb la segona posició. I el que és més complicat, camarada, José Manuel Acosta, és que estan llegando equipos por detrás muy fuertes. Fíjate dónde está el Racing, que a mí ya me gustó mucho contra el Español, sobre todo la primera parte. Que el Oviedo más o menos está ahí. Que el Sporting el otro día pierde en casa y le da vida al Racing. Menos mal que nuestro querido Cristóbal Parralo ayer nos hizo los deberes y le ganó al Elche, o el domingo, mejor dicho. Pero no solo están los que más o menos hemos estado todo el año, sino que encima hay alguno que se quiere sumar a la fiesta. No, es obvio que estamos a nueve jornadas del final de Liga y parece que seguimos sin hacer los deberes, seguimos pensando en los partidos de los demás, pero fácil que sería ganar tus partidos y decir, ostras, pues ya me olvido del fin de semana, me dedico a pensar como aficionado en el siguiente partido del Español, pero no puedes, tienes que estar pendiente de los resultados de los demás. Y bueno, y en esa dinámica pues se ha ido metiendo más equipos. Aparte de los que estaban, ahora resulta que hay más equipos. Y resulta que nos estamos encontrando que del puesto 2 al 11 hay una diferencia muy pequeña y que todo el mundo tiene sus posibilidades y todo el mundo va a intentar tenerlas hasta final de temporada. Y parece que nosotros pues seguimos en esa línea de seguir dependiendo de los demás, sin hacer de sumar de tres en tres, porque está bien. Mira, el otro día en Burgos me decía la gente, oye, ¿os firmáis la derrota y ganar todos los partidos siguientes? Digo, te lo firmo ahora mismo. Pero pensaba, la cruda realidad es otra, la nuestra en esta temporada, que es que nos sumamos tres partidos seguidos ganados, más que al principio de temporada, y ya está. Pero bueno, espero que a partir de ahora, pues, los jugadores y todo el cuerpo técnico esté preparado para las nuevas jornadas que quedan e intentar sumar de tres, porque si sumar de uno en uno no nos va a dar y nos va a seguir para seguir dando a los demás, seguir sufriendo, seguir haciendo números, aunque ganes de tres en tres sigues haciendo números, pero los números te dan.
sumando el 1-1 los números no te dan. Está claro. Y va a ser más complicado. Y son 7 partidos ya imbatidos, que es una buena cifra, que es un buen récord, pero claro, si son muchos empates, es lo que no te hace pues pegar el tirón del resto. Porque, Nacho, Manolo González, portem 3 partits. Sembla que la porteria s'està consolidant, que amb Joan García la defensa està millor, es guanya Zaragoza 0-1, patint, i es puntua Burgos, que a la llarga no podria ser un mal resultat, perquè el Burgos no ha perdut cap partit, perquè els equips de la part alta de la classificació, l'únic que ha puntuat és l'Espanyol, la resta han perdut. A Burgos, el que ens penalitza molt és aquell gol, doncs, pràcticament al minut 90 del Tenerife, després d'avançar-nos en el marcador, no? Si no, la situació seria francament molt bona. Sumes a l'actual moment 3 punts contra el Tenerife i portaria 0 i seria, doncs, un Espanyol molt més, com a mínim, més prometedor, no? Clar, tot això fa que aquell gol contra el Tenerife ho estem pagant, de fet, no? Vull dir que sap greu una jugada com aquella. Sí, no? I sobretot pues no haver rematat el partit de amb el Huesca, que jo crec que era un partit que es podia guanyar, pues haver deixat escapar puntets per aquí per allà, que jo crec que han sigut, és una tònica constant durant tota la temporada. Jo, més que el fet de no guanyar o d'empatar l'altre dia a Burgos, és una altra vegada com empatem, no? Donant una sensació una mica, precisament l'altre dia el José Manuel ens enviava al grup que tenim de WhatsApp els diaris, no?, de Burgos. Sí. I la sensació, quan el rival té la sensació que ha perdut 2 punts, malament, estem fotuts. I aquesta sensació, nosaltres anem quedant amb la sensació de dir, bueno, un empat no està malament. I jo crec que això ho tenim que canviar. No pot ser que cada vegada que anem a un camp de fora, per més que em diguin que el camp del Burgos és complicat, però no ens enganyem, no és el Bernabéu, eh? No és el Bernabéu, ni és l'Orinal, ni és el camp de l'Atlètic de Madrid, no, és un camp d'un equip de segona divisió que apreten, però que tenim que ser més protagonistes, que tenim que canviar això. Sí, que no guanyem que ningú, a Burgos, a sí, Nacho. Sí, bueno, però nosaltres tenim un equip... I ha passat el Valladolid, ha passat l'Eibar, han passat tots els grans, eh? Però nosaltres tenim un equip amb un pressupost molt més gran, clar. Tenim jugadors de primera divisió, llavors, com a mínim, es té que demostrar el que t'he dit, eh? Pots empatar, però sí que és veritat que tenim... No podem reproduir una altra vegada els mateixos errors i les mateixes coses que ens han passat amb els altres entrenadors. Sí, sí. És veritat. La primera part va ser molt dolenta de l'equip, no ens enganyem. Sí, sí. Se li té que donar temps a Manolo. A més, hi ha una cosa que està clara, no? Estem parlant de lo bé que ho va fer el nostre porter, el qual és símptoma de que l'altre equip va generar moltes ocasions, no? Van apretar, sí, sí. Llavors, jo crec que això ja d'una vegada ho hem de canviar, no? I que ja el meló, diguéssim, que ja és culpa dels entrenadors, potser ja hem de tancar aquesta pàgina i hem de començar a pensar pues, que els jugadors són els culpables evidents de no donar el millor de si mateixos, perquè jo crec que tots estem d'acord que la majoria dels jugadors no estan donant el seu millor rendiment i tenen que començar a apretar i també nosaltres, eh? Vull dir, jo crec que aquestes finals que ens queden a casa, sobretot, el camp té que estar ple, sí. Perquè on no arribin els jugadors tindrem que arribar nosaltres. Tema interessant aquest, Nacho. Perquè ens juguem la vida. Vull dir, ara ja sí que, ja t'he dit, eh? Jo al principi, crec que ho hem parlat moltes vegades, no? Que al principi volia que juguessin bé i guanyar, després ja vaig començar a pensar, bueno, que guanyin, aunque no juguin bé, i ara ja comences a dir, bueno, escolta, que sigui el que sigui. Però, guanyar i rascar punts com sigui, patint, i perquè no tenim més. Però sí que és veritat que tenim uns jugadors que jo crec que se li té que demanar molt més i que no pot ser que anem a camps, ja no t'ha dit el d'aquesta setmana, eh? El Corcón, a Huesca, sí. Andorra, Albacete, o sigui, és que han sigut molts camps que hem deixat escapar punts, pues, bueno, pues perquè el partit s'ha anat dormint i al final, bueno, acabas deixant-ho perdre amb una jugada tonta, i jo crec que això és el que no ens pot passar més. Tu que estabas en Burgos, además, José Manuel, es que el equipo sale dormido. Es que el otro día, en los primeros 5 minutos, nos tiran 2 o 3 corners, no sales de tu área. Es decir, lo que nos pasó, por ejemplo, en Santander, que en el primer minuto te marcan, ¿no? El equipo parece que sale, pues bueno, como anestesiado a los partidos, sobre todo fuera de casa, ¿no? No, al principio del partido lo gestionamos bien y al final tampoco. Al final del partido tampoco se fue gestionado. Y yo creo que es la suerte que tuvimos, que ahí está. Oye, nos quejamos muchas veces del VAR y el VAR anuló bien un gol, pero si meten el gol, yo creo que se hubiera hecho
muy cuesta arriba el partido tal como empezó, porque ya metiendo el gol como metieron y la situación que se dio, yo creo que si no la luna del VAR, pues hubiera sido el partido 1-0 y no sé si hubiera metido más el Burgos porque estaba apretando. Hay que reconocer una cosa, yo creo que esto ha pasado un poco desapercibido, pero hay que reconocer una cosa, que el arbitraje fue anticasero total, pero en vez de aprovecharnos de eso, creo que nos perjudicó a los jugadores y al entorno del español. Fue anticasero, pero también hay una jugada que Ferniño se puede ir a la calle, por dos amarillas. Sí, sí, sí. Y era la primera parte, ¿eh? Sí, pero como se dio todo la circunstancia del partido... Luego hubo pequeños detalles que posiblemente sí, en tarjeta y sí, tal, pero esa jugada es crucial, sí, porque se queda el local con 10 jugadores, pero, y no sé qué hubiera pasado, ¿eh? Pero, es que era amarilla directa, ¿eh? No, bueno, pero con que ya tenía Groga, como a mínimo era una segona. Que eren cada pitjor, no? Que s'estan queixant molt a Burgos de l'arbitratge i aquesta jugada també marcava molt el partit, eh? Sí, totalment. Però no supimos jugar con ese nerviosismo que le entró a la afición. Eso está claro. No supimos jugar con ese nerviosismo de la afición, del equipo también en esos momentos, porque se puso a estar nervioso en todo, que los pulsaron al cabo de 5 minutos, pero la visión después los puso al cabo de 5 minutos, y no supimos jugar con estas circunstancias. Yo creo que eso también son cuestiones del fútbol y hay que saber controlarlas. Y también otra cosa, es verdad que no es el Bernabéu, ¿eh? Pero eran 10.000 personas y apretaban como 20.000 en campo del Burgos. Es verdad, no, que iba el Español, es el equipo importante, pero ostras, aquella afición apretaba, y me acuerdo que yo fui cuando estuve en primera división en el 93 y no apretaba en la mitad del 93. ¿Cómo apretaba? Sí, señor. Que había un ambientazo fantástico y la gente apretaba y animando a su equipo, ¿eh? Se nos acaba el tiempo, camarada. Tienes toda la razón, ¿eh? Tienes toda la razón, y por eso digo que no es casualidad que no haya perdido ningún partido. Un abrazo, que se nos va el tiempo. Adiós, Nacho. Buenas tardes. Adiós, camarada. Buenas tardes y acudir todo el mundo al fútbol el domingo. Pero vengo, eso es de obligado cumplimiento. Todo el mundo con el equipo, va. Al State Front ese partido contra Albacete. Adiós, buenas tardes y busquem al moment estrella. Venga, un aperitiu. Estrella Damm patrocina el moment estrella del dia. Acomiadem els nostres contertulis, però sempre en el record la figura d'un altre gran danès, el Ros. El gran John Lauritsen. Un mite dels de veritat. Aquest sí que és el gran danès, John Lauritsen, que va jugar 265 partits, va marcar 40 gols, sots campió de la UEFA del 88. Moltes felicitats, que avui fa anys. El gran John Lauritsen. Bon tio, bona gent, bona persona i grandíssim jugador. Felicitats, John. Nosaltres tornem demà, que serà dimecres. Salutacions, bona tarda. Adéu, amics. A formar! El Jan! Sí, president, digo present. Xavi! Aquí estic en la xavineta. Pedrerol! Estic aquí, vinga, Rimó. Carleto! Hola a tutti. Florentino! Su florentinesa, si no le importa, ¿eh? Lucho! Me pillas haciendo un triatlón y escuchándoos. Valdano! Bueno, es un placer estar acá, la verdad es que... ¡Un momento! ¿Qué pasa, Tebas? Tengo que impugnar esta lista. No puede haber tanta gente en este programa, porque os estáis pasando del límite salarial. Soy Ronda...